El plat més preuat de les franqueses tornarà a ser el protagonista de la Festa de la Mongeta del Ganxet, que torna pràcticament sense restriccions a Llerona. El pròxim 28 de novembre, la Festa de la Mongeta del Ganxet farà 10 anys. 10 anys de Festa de la Mongeta del Ganxet, que esperem que aquest any, després de tot el que hem passat, doncs la gent vingui i disfruti assenyadament de la festa. I perquè la gent disfruti, s'han preparat tot de novetats. Per començar, les franqueses ha convertit tot el mes de novembre en el mes de la mongeta i s'aposta per apropar el llegum típic de Llerona als infants, joves i famílies a través de tallers diversos. Farem uns tallers tant de garbellada com de triada com de batuda, perquè el que volem és doncs, apropar aquestes tasques que doncs, les feien els nostres avis no? en els nois joves. Tornarem a fer un taller de cuina amb l'Ada Parellada, perquè volem apropar les mongetes a les famílies, i després, per altra banda, el que també és nou és el concurs de cuina, que hem separat les categories perquè el que volem és que els nanos joves s'acostumin doncs, a cuinar mongetes i a part doncs, puguin fer plats d'avantguàrdia. A banda d'aquests tallers, com l'empedrat ganxet de la parellada, el tast serà substituït per un dinar. Hem passat del tastet a un dinar, que el farem a la carpa, d'aquesta manera evitem cues i evitem doncs, el fet de que hi hagi molta gent junta en el mateix lloc i estiguin assentats i els hi puguem servir. Ara l'única cosa que preocupa és el temps, i és que aquest canvi de temperatura d'aquests últims dies no ajuda gens. La mongeta del ganxet, per exemple, ara aquests dies doncs és el pitjor que li pot passar, vull dir, aquestes humitats, pluja, el que necessita és un temps una mica aviat sec, que faci sol, una mica de ventet, seria perfecte per poder-se assecar i per poder batre el camó o entrar-la, perquè la mongeta s'ha d'entrar ben seca. Sigui com sigui, el 28 de novembre es tornaran a menjar mongetes amb botifarra, es tornarà a veure els pagesos garballar i es preveu que es cuinin 40 quilos de mongeta del ganxet.